Hola, em dic Carles Uller, tinc 67 anys, sóc mestre jubilat, actualment sóc voluntari de Càritas. Vull compartir amb vosaltres aquesta experiència dura que ens toca viure, circumstàncies complexes, les que estem vivint, evidentment, que ens obliguen a sortir de la nostra comoditat, de la nostra zona de confort. Circumstàncies que jo crec que ens fan prendre consciència de la nostra debilitat. Tot ens porta, si volem i ho sabem llegir, a mirar cap a Déu, a experimentar la nostra pobresa, a recuperar la necessitat de pregària intensa, contínua. Jo diria que en l'ordre pràctic, aquests dies que semblaven que ens havíem d'avorrir, que no sabíem què fer, ens està passant a mi personalment que tenim mil i una coses per fer i que si un perill hi ha, és el de no tenir temps per estar soles amb Déu. Si voleu una recomanació, crec que estaria molt bé pregar amb el Salm 91. Gràcies.